qui blau el cor la té. És futbol, passió i glòria, i dels obrers l'enardiment. Campió català i noble, d'Igualada n'és Degà. Fent esport a més fa poble, per això cantem plegat. Endavant, Atareu, endavant. Defensem aquests colors, esforç, lluita i humilitat, el secret per ser millors. Motivats per la il·lusió, viva el camp de l'Ateneu, força ens dona l'afició.